Desconocidas y Fascinantes es un nuevo libro coordinado por la escritora Isabel Frank y la periodista Thais Morales. En él se recogen 63 pequeñas biografías de mujeres lesbianas, algunas de ellas públicas, otras muy conocidas y la mayoría desconocidas o ignoradas. Diferentes autoras han investigado y mostrado quiénes eran estas mujeres. En el libro que encontró en el programa homónimo de In and Out Radio, un primer espacio para desarrollar el proyecto. Com que era un projecte molt gran eh, i no el podíem fer soles la Thais i jo, vam intentar implicar més gent, llavors jo estava fent el taller Lidlès i totes les, que, les noies que hi participaven, la veritat és que es van apuntar i es van entusiasmar a l'hora de fer-ho. Eh, també en assaig que està a Inout Ràdio es va com proposar perquè ho féssim en el programa, en la seva emissora i REM hem acabat sent 12 autores més la il·lustradora, que és la que ha fet els dibuixos tant els nostres com els de les protagonistes de, del llibre. El projecte comú de les editores del llibre no ha sido fàcil ni ràpid. Ha devenido un projecte col·lectiu que ha ido tomando forma con los anys. De fet, era una idea que teníem des de feia molts anys, quan fèiem tours de poesia amb llibres que ens autoeditàvem. Vale? Recopilar totes aquestes dones desconegudes de la història, que moltes són desconegudes per nosaltres també, perquè fins que no les trobes no les coneixes, recopilar-les i convertir-les en llibre, en programa de ràdio, que és el que ha estat primer, o amb el que sigui. La qüestió era fer-les conegudes, perquè ens semblava que eren dones eh, importants a tenir en compte, perquè és una manera de crear referents dins del món lèsbic, trans, eh, bi, el que sigui, no? totes les sigles pertinents, crea referents que són sempre importants per poder construir o ajudar a construir identitats vàries. En los referentes que se encuentran podemos encontrar nombres conocidos como de Juna Barnes, Radcliffe Hall, Sarah Bernard, Chabela Vargas o Dora Carrington. Nombres cercanos, como Gretel o Encarna Sanauja, pero también nombres de culturas lejanas y nombres del todo desconocidos. Tothom pot conèixer una Natalie Barney o tothom pot tenir referències d'ella, o tothom pot conèixer inclús una Dusty Springfield per la seva carrera musical, més que per la seva identitat. Llavors, per comparació, les que hem anat trobant que realment no sonaven de res, al costat d'aquestes, doncs semblen realment com molt més desconegudes, el qual també les fa més fascinants alhora. Vale? També és veritat que la gent més jove no està clar que les conegui tant, ni a les dones de la Ripoix ni a moltes d'aquestes. I després que sempre en, en les biografies que s'ha fet d'aquestes dones s'ha obviat molt el fet de la seva, seva tria, de la seva opció sexual. No? Llavors també era una forma de, de fer-les conegudes en aquest terreny. I les hem triat perquè ens agradaven. Sí, i també sí. perquè les hem anat trobant, perquè clar, tampoc és tan fàcil. Precisament la investigació no ha sido nada fàcil, dada la invisibilitat lésbica en totes les èpoques. Has d'anar reinterpretant el que trobes d'elles. Algunes es podien estar casades, algunes podien haver tingut relacions amb homes. Mercedes de Acosta va estar casada, per exemple. Caterin Mansfield també. Però has d'anar més enllà, no? I és això el que fa que tinguin una... permetin una perspectiva històrica i també de veure com aquestes dones van desafiar el seu moment, els còdics de gènere, i com ens ha arribat ara això, no? Acabes tenint com una mena de xip, no? Com una mena de radar que et fa anar també a aquelles èpoques on sembla que hi ha moments de la història on no hi ha hagut relacions entre dones quan sabem que durant tota la història ha succeït i que és, és, és com obrir aquest silenci de, de tant de temps. Con este nuevo libro hay 63 claros referentes lésbicos más que pueden ayudar a salir de la invisibilidad y normalizar la vida de las lesbianas a partir de la recuperación de la memoria histórica.